Situada al nord de la península Ibèrica es troba Euskadi. Aquesta comunitat autònoma d'Espanya amaga indrets preciosos. En aquest viatge visitarem Hondarribia, que fa frontera amb França i on disfrutarem del seu casc antic. Avançarem cap a l'oest passant per Donòstia o Sant Sebastián per veure la bellesa de tota la ciutat. Zarautz és un bonic poble de costa i casa del famós cuiner Carlos Arguiñano. També passarem per Tomaia, un dels pobles amb més encant d'Euskadi i des d'on podrem gaudir d'unes espectaculars vistes de tota la costa. Bilbao, la capital, on passejarem per la seva ria i veurem els indrets més destacats del seu voltant. I finalment contemplarem la bellesa de Sant Juan de Gaztelugatxe. Hondarribia. Benvinguts, amants dels viatges. Comencem descobrint Hondarribia. Aquesta ciutat, a l'est d'Euskadi, a la província de Guipúzcoa, és fronterera amb la ciutat francesa d'Hendaia i s'enclava a la desembocadura del riu Bidasoa, que fa de frontera natural. No arriba als 17.000 habitants, que viuen en edificis molt pintorescos. La part baixa de la ciutat, el barri de la Marina, el barri dels pescadors, és on podreu menjar els vostres primers pinxos i fer les primeres compres. Hi ha diversos hotels, pastisseries i petits comerços locals. El seu carrer principal és perfecte per sortir a passejar mentre contemples els seus edificis singulars de, com a molt, 3 plantes que destaquen pels seus colors vius, vermells, blaus, verds, que semblen transportar-te a un conte infantil on es respira una tranquil·litat increïble. Increïble és també el casc històric, una ciutat emmurallada situada a la part alta d'un petit turó, i és que antigament aquesta ciutat era clau pel regne de Castella per controlar la frontera francesa. Podreu creuar l'antic fossar a través de la passarel·la d'entrada i endinsar-vos a la petita ciutat fortificada. Si els edificis del barri de la Marina us han agradat, aquests us fascinaran. Al centre és l'Arma Plaça i destaca el castell de Carles V de l'edat mitjana. Des d'aquesta plaça gaudireu de les vistes sobre el riu Bidasoa. Just al costat del castell trobareu l'església. Perdeu-vos pels carrerons estrets i empedrats i sentiu-vos com si fóssiu a l'era medieval. Si teniu temps, arribeu-vos fins al passeig marítim d'Hondarribia. Les vistes cap a França valen molt la pena. Donòstia. Seguim la ruta i fem una bona aturada a Donòstia, Sant Sebastián, una ciutat preciosa i amb lleugers aires afrancesats que us sorprendran molts aspectes. La seva atracció de bellesa principal ens la dona la seva platja, la Playa de la Concha. Convida a fer una passejada pel seu passeig marítim i pels menys fredolics donar-se un bon bany. Molt a prop hi ha l'Ajuntament de Donòstia, un dels edificis més majestuosos de la ciutat i que el 1887 es va aixecar per ser un casino, i ho va ser fins fa 100 anys. Així que penseu que aquí, abans que els polítics governessin la ciutat, hi van estar apostant els personatges més rics d'Euskadi i els jugadors més rics també de bona part d'Europa. Endinseu-vos a la part antiga de la ciutat, al seu casc antic, i entreu fins la Plaza de la Constitución, una plaça neoclàssica de 1883 construïda després que un incendi cremés la ciutat. El seu edifici principal va ser l'inicial Ajuntament de la ciutat, que ara ocupa el Departament de Cultura. La peculiaritat de la plaça és que els seus balcons estan numerats perquè antigament servien com a llotges de les curses de braus i les festes taurines que es celebraven en aquesta plaça. La plaça rectangular també es caracteritza pels seus arcs a la part inferior, 29 en total, que rodegen tota la plaça. També pel casc antic, entre pinxo i pinxo podreu veure l'església de Sant Vicente, que s'imposa enmig dels carrerons estrets i possiblement sigui el monument més antic de la ciutat. És un temple gòtic del 1507. Si voleu tenir unes bones vistes, pugeu fins al Monte Güeldo. Podreu pujar-hi en un històric funicular amb antigues instal·lacions de fa més de 100 anys. El cotxe, amb vagons de fusta, us transportarà al passat i també, esclar, a la part alta del turó. En l'ascens d'uns pocs minuts pujareu fins als 181 metres per sobre del nivell del mar per arribar al parc d'atraccions, també històric. Disfruteu del viatge.
El millor que té el parc d'atraccions són les seves vistes sobre la platja de la Conxa i tot el centre de Donòstia. El parc conserva encara gran part de les atraccions i elements originals del 1911, quan es va inaugurar. Autos de xoc, muntanya russa, casa del terror, però el més entranyable són les barques del Río Misterioso, que fan un curt recorregut per la vora de la muntanya i permeten gaudir d'unes vistes excepcionals. Passegeu pel parc, feu uns pinxos i disfruteu de les vistes. Baixem de nou a la vora del mar i entreu als jardins del Palacio de Miramar, situats entre la playa de la Concha i la de Ondarreta. El Palau de Miramar és d'estil anglès i va ser construït el 1893 per acollir la família reial espanyola per les seves vacances d'estiu. Els jardins estan estratègicament situats per fer de mirador sobre la bahia Donostiarra, on al centre s'aixeca l'illa de Santa Ana. La part més propera al mar fa una lleugera baixada que convida a relaxar-nos i contemplar la preciosa vista de la bahia. En un dels extrems, a la platja d'Ondarreta, Eduardo Chillida va incrustar 3 escultures de 10 tones cadascuna, conjunt conegut com el Peine del Viento, que s'imposa al xoc de les onades del mar Cantàbric. Caminant per la vora del riu Urumea trobareu el magnífic Puente de Maria Cristina, que inicialment, al 1893, era només una passarel·la de fusta que unia el centre de Donòstia amb l'estació de tren. Pocs anys més tard ja es va construir aquest, de formigó, amb 4 escultures, una a cadascun dels seus extrems. El centre de la ciutat de Donòstia és una zona agradable que convida al passeig. En aquest barri es troba la catedral de Donòstia, la del Bon Pastor. Zarautz és coneguda com la ciutat d'estiueig per excel·lència d'Euskadi perquè té la platja més llarga del territori basc, 2,5 quilòmetres, coneguda com la reina de les platges. Just a primera línia de platja hi té el restaurant el famós cuiner Carlos Arguiñano. A banda, Zarautz va ser fundada el 1237 i durant segles ha viscut de la pesca. De fet, hi ha el rumor que a Zarautz es va construir el primer vaixell que va donar la volta al món, el Nau Victoria, conduït per Juan Sebastián Elcano. Sigui cert o no, feu una passejada pel seu centre històric. Aquí veureu, per exemple, la Torre Lucea del segle XV. És un edifici de defensa i que mostra un exemple perfecte del que va ser l'arquitectura basca. El cert és que al centre no hi ha massa més a veure, però us podreu deixar endur pels carrerons del casc antic i descobrireu espais preciosos. A banda d'arribar a la capital, Bilbao, us proposem fer una aturada a Zumaia, un petit poble de costa on podreu veure unes espectaculars vistes de la costa basca. A poc enfileu muntanya amunt fins a arribar a un dels punts més alts on es troba l'ermita de Sant Telmo. Es troba abocada a uns acantilats abruptes sobre la platja de Zumaia. Veureu el mar Cantàbric i tota la seva immensitat i dibuixareu el perfil escarpat d'Euskadi. Relaxeu-vos i respireu fort. Aquest paisatge s'ha de gaudir. Això és Bilbao, la capital d'Euskadi, i què millor que començar a veure-la a vista d'ocell des del mirador d'Arxanda. És un bonic parc situat sobre la duna de les muntanyes que envolten la ciutat i el que té d'especial són les vistes sobre la ciutat. Ja a primer cop d'ull veureu tot el que aquesta ciutat ens ofereix.
Deixem-nos d'altures i baixem a la ciutat. Us proposem una ruta seguint la ria de Bilbao començant pel Teatre Arriaga, dedicat al compositor basc Juan Crisóstomo de Arriaga, d'estil gòtic inspirat en l'Òpera de París. Va ser inaugurat el 1890. Al costat, però, a l'altra banda de la ria, trobem l'estació de trens de Bilbao, coneguda popularment com l'estació de Santander. Molt a prop hi ha l'església d'estil barroc de Sant Nicolàs, que ocupa l'espai on abans hi havia una humil ermita gòtica que va ser parcialment derruïda per problemes d'humitat que patia degut a la proximitat a la ria. Gràcies a les aportacions d'un comerciant es va aixecar una nova església i ampliar fins a quedar la Càrrega d'Empeus, de l'any 1756. Un altre dels edificis principals de la ciutat és el seu ajuntament, del 1892. L'edifici mai havia hissat la bandera espanyola al seu balcó fins al 2007, que per ordre judicial la va tenir que posar. És per això que actualment llueix la bandera de Bilbao juntament, i per força, amb la d'Espanya, però situades a la part més alta i no penjant del balcó per evitar possibles sabotatges del poble. Un altre lloc bonic i acollidor és la plaça Bàrria, una plaça que va trigar més de 60 anys en fer-se. La idea inicial, al 1786, era fer un espai funcional, còmode i higiènic, però no es va iniciar el projecte fins 43 anys més endavant. La construcció va trigar 22 anys més. Va ser el 1851 quan es va inaugurar. Ara l'espai és ple de petits locals on anar a fer pinxos o simplement descansar i passar una bona estona. Continuem seguint la ria que va ser batejada com un Nerbion, deixant el casc antic enrere. Trobarem el pont Zubizarreta, que per la seva aparença és molt clar que és de Calatrava. El projecte es va iniciar el 1990 i fins 7 anys més tard no es va inaugurar. A més, el pont té un problema i és que el terra és de vidre, incompatible amb el clima humit de la ciutat, que provoca relliscades i caigudes. Finalment es va decidir posar una catifa antilliscant al terra. El Guggenheim de Bilbao és un museu d'art contemporani ideat per Franco Gehry, però què dir del museu que ja no se sàpiga? Gehry va proposar recobrir l'edifici de plaques de titani, un material bastant car i per això finalment van ser fetes una barreja de titani i zinc. Les seves formes estan inspirades amb les escames i plomes dels animals. Quan li van encarregar el projecte, a Gehry li acabaven de cancel·lar la construcció de l'auditori de Walt Disney, perquè la forma del museu està basada en aquell projecte anterior. A banda, el museu s'obre a l'exterior oferint obres d'art com Puppy, el gosset de més de 10 metres d'alçada fet íntegrament de flors. Va néixer el 1992 de les mans de Jeff Koons i guareix la porta principal del museu. Koons va crear Puppy amb la intenció de transmetre optimisme, confiança i seguretat i, és clar, fer de reclam als visitants. A l'altra banda del museu hi ha escultures tan impressionants com El gran árbol y el ojo, 73 esferes d'acer reflectant que s'aixequen fins als 13 metres d'alçada. Va ser ideada per Anish Kapoor el 2009 i ens vol recordar la inestabilitat i el caràcter efímer de la nostra visió humana. Al costat, Mamà, una de les escultures més ambicioses de Louis Bourgeois, del 1999. L'autor ho representa com un homenatge a la seva mare, que era teixidora, i posa de manifest la duplicitat de la naturalesa de la maternitat. La mare és protectora i depredadora alhora. L'aranya utilitza la seda tant per fabricar el capoll com per caçar la presa. S'aixeca a través de les seves potes que fan de gàbia i cau protector d'una bossa plena d'ous que es troben perillosament adherits al seu abdomen. El pont de Biscaia és una de les construccions més importants de la revolució industrial. És un impressionant esquelet metàl·lic de color vermellós amb una alçada de 61 metres. És també el primer pont penjant d'aquestes característiques mai construït. Actualment continua donant servei a la ciutadania 24 hores al dia ininterrompudament durant tot l'any. S'ofereix com a transbordador unint les dues ribes, separades per només 160 metres de distància, però que evita així un trajecte per carretera de 20 quilòmetres. La seva barqueta permet el pas de persones i de vehicles. Es troba a la vila de Portugalete, a pocs quilòmetres de Bilbao, i és que als voltants de la ciutat també hi ha coses curioses per veure, com el Castillo de Butrón, l'únic castell romàntic que hi ha a Euskadi. Es troba enmig d'un bosc centenari de gran bellesa, a 19 quilòmetres de Bilbao. Durant el segle XVI, el castell va ser escenari de contínues i violentes batalles entre dos bàndols de la noblesa biscaiana.
Amb la fi de les batalles, la família va abandonar el castell i es va anar deteriorant fins a quedar quasi en ruïnes. Al segle XIX es va remodelar fins a deixar-lo tal qual el veiem actualment, amb un aspecte similar als castells de Baviera. I finalment us proposem anar a San Juan de Gaztelugatxe, un espai natural a la costa del Mar Cantàbric on podreu passar el matí fent rutes o gaudint de la tranquil·litat que l'espai us oferirà.